Arriba l'estiu, ja documenta, el llibreter a vegades descobreix coses que hauria d'haver descobert fa molts anys, però té 48 anys i un dia llegeix per primera vegada El nedador. I jo crec que està bé arribar a aquestes coses a vegades amb una edat, perquè El nedador parla de moltes coses, però sobretot parla de la vida. És un home que agafa i decideix tornar a casa seva creuant tot un comtat d'aquells Estats Units que són immensos, de piscina en piscina. I alhora és això, no ho diu el conte és fantàstic, perquè no et diu res i tu poses tot, però t'ho diu tot i tu ho construeixes tot. Llavors, jo he quedat atrapat, m'ha fet veure la pel·lícula del Burt Lancaster, que és de l'any 68, tot és meravellós, hem quedat molt preparats a casa, per tant, agraeixo molt a Cal Carrer que hagi publicat El nedador de Cheever, un regal. Té un altre segon regal aquí, que és la ràdio enorme, un segon conte, però de veritat, El nedador. Llavors, si us enamoreu de Cheever, com m'ha passat a mi, podeu buscar l'edició dels contes en català i també està, que trec aquí, De Bolsillo en castellà, també posa la portada del nedador perquè és el conte més emblemàtic de Cheever, però realment és un monstre que jo coneixia però no havia llegit i ara per fi m'he reconciliat amb la piscina i amb la vida i amb l'estiu. Cheever. I jo, com a recomanació d'estiu, us porto Lo que hay, de la Sara Torres, editat per Reservoir Books. És un llibre que ja va venir fa temps, però que ara recupero perquè la història que explica és molt bonica, molt tendra, té una mica de tot, una mica d'absència, una mica de mort, una mica d'amor, i la manera en què ho explica la Sara és meravellosa, ja ho veureu. Explica la història d'una filla i una mare, i la mare està malalta de càncer i està vivint a Astúries, i la Sara, quan s'adona que ha de morir, de fet, quan mor, perquè arriba tard, ella viatja ràpidament cap a Astúries per acomiadar-se d'ella, i allà és on comença tota la història. Explica tota la relació que han tingut, la relació amb l'àvia, que també és molt impactant que se't mori una filla, la relació amb les diferents parelles, i així la Sara ens explica la seva acceptació de la seva nova realitat. De fet, l'escriptura li serveix per reconnectar-se i reinterpretar aquesta nova realitat que li toca viure. Ho explica molt bé en una frase que diu «Amo para existir y porque existo amo, el amor es lo vinculante». L'amor és el que, en definitiva, salva a la Sara perquè sap que encara que la seva mare acabi de morir, estan connectades per l'amor que es tenien i encara es tenen, i això és el que li aconsegueix, li permet seguir vivint i acceptar i reinterpretar la nova vida que té a partir d'aquesta mort. I, en definitiva, és un llibre molt maco i és per això que us el recomano. Per aquest estiu us aconsello Los últimos pianos de Siberia de Sophie Roberts, que en el fons l'original es diu Lost Pianos in Siberia, o sigui, pianos perduts a Sibèria. Perquè el llibre va d'això, d'una senyora que decideix anar a buscar pianos que sap que han anat a parar a Sibèria i buscar-los, i trobar-los, o no. És a dir, és un llibre de viatges, és un llibre d'aventures, és un llibre d'història, té moltes lectures. A mi m'ha semblat fascinant perquè em combina una cosa amb l'altra. Per exemple, combina la història del piano, perquè com s'explica que hi hagi tants pianos a Sibèria? Si a Sibèria no hi ha res. Mentida. Hi ha moltes coses, hi han passat moltes coses, i hi ha anat molta gent amb pianos. I ella va buscant aquests pianos i amb això ens explica des d'Irkutsk a la pel·lícula de Kamchatka, el cercle polar àrtic, les muntanyes de l'Altai a baix, Novosibirsk, qualsevol cosa. Sempre buscant un piano. A mi m'ha semblat un llibre original, instructiu, divertit, entretingut. Bé, ja ho veieu, el llibre d'aquest estiu. Jo us recomano per aquest estiu, si us agraden les muntanyes, us agrada anar a passejar, pujar, sou aficionats a l'alpinisme o no, un llibre de Pascal Bruckner sobre les muntanyes, en general, muntanyes. Ell parla
de la seva afició a la muntanya, que va agafar quan va estar internat en un sanatori als 4 anys a Àustria. Clar, tot el que veia eren muntanyes i altes, perquè eren els Alps, i es va aficionar a la muntanya. En aquest llibre hi trobareu de tot, des de la seva passió per les muntanyes fins a alguns comentaris d'alguns alpinistes, sobretot francesos, només nomena a Bonatti i a Reinhold Messner com a alpinistes que no són francesos. Parla també sobre qüestions tan punyents com és la reintroducció del llop i de l'ós a Europa, sobre la gent que va a les muntanyes i que no són alpinistes. Vamos, en general és un llibre que està bé, és distret, coneixes el món del muntanyisme perquè l'explica una mica per sobre, quina és la passió dels alpinistes per pujar a muntanya, per què les pugen, i us el recomano, sobretot si us agrada la muntanya. És un llibre primet, fàcil de llegir i fàcil de posar a la motxilla. Bon estiu! Matar el nervi és la meva recomanació per aquest estiu, potser un pèl influenciada per ser orientat del podcast de les golfes, però no, independentment d'això, el llibre té un fort interès i jo diria que és aquesta forma de narrar, no?, que atrapa, perquè sí que és una autobiografia que té un relat íntim de joventut, però no saps com et situa sent un espectador d'aquestes aventures, no? Aquests viatges a l'estranger, que passa per Tessalònica, Jerusalem, l'Oceà Atlàntic, Nova York i Barcelona, i per mi és com que a l'hora de llegir-lo et ressona aquesta inquietud que potser has tingut de jove de buscar un lloc, de voler marxar fora, i que penso que està molt lligat a aquesta cerca més profunda d'un mateix i de la pròpia vida. Llavors, res més, Matar el nervi d'Anna Pazos, publicat per La Segona Perifèria, una crònica periodística que aquest estiu us portarà a diferents llocs del món, amb molts aprenentatges i tot amb les paraules justes.